Les tropes, les guerres cristians ja estan invaint Oliva. Hola, molt bona vesprada. Quan són les 8 i 4, arrenquem en directe, així, en Telesafor, l'espectacular entrada del bàndol cristià. Així, en les festes grans de la localitat d'Oliva, la festa de moros i cristians. Hi ha arribat un cap de setmana frenètic amb alguns dels actes més espectaculars i que més gent atrau fins així, fins a Oliva. I per tant, Telesafor no podia faltar una més aquesta cita. Darrere meu, al fons, d'ací de l'avinguda, ja es comença a arribar el primer abanderat o abanderada d'aquesta entrada cristiana. Farà 15 minuts que s'ha donat el tro d'eixida d'aquesta entrada cristiana. 6 filaes, mosqueters, macers, pirates, contrabandistes, corsaris i tancant aquesta desfilada, aquesta entrada, la fila Jaume I, que ostenta la capitania, amb dues joves com a capitana i ambaixadora d'aquest bàndol cristià que avui són les màximes protagonistes i vostès des de sa casa no es podran perdre detall perquè els acompanyarem fins a la fi d'aquesta entrada. La capitana cristiana és Leandra Mena i l'ambaixadora cristiana Maria Serrano. Elles dos són les màximes protagonistes de la fila Jaume I, però al fons ja veiem les primeres persones que encapçalen aquesta entrada. Avui anem a veure al detall, a través de Telesafor, els detalls d'aquesta entrada cristiana i també farem entrevistes, parlarem amb alguns dels responsables polítics, municipals i també protagonistes de la gran família que és la de moros i cristians, perquè demà també estarem en directe així en l'entrada mora, però avui parlem d'aixòs guerrers cristians que avui conquereixen Oliva i avui desfilaran com a triomfadors per als carrers d'Oliva. I ho veuran vostès en directe. Això serà fins a poc perquè les tropes mores ja s'acosten fins a la platja d'Oliva per a fer el seu desembarcament vora les 6 de la matinada i demà serà el moment d'entrar amb força pels carrers d'Oliva Meixa després de conquerir Oliva, després de conquerir les tropes mores. Tot això serà demà, però ara disfruten, s'han de posar còmodes a casa i ja saben que també es poden seguir per streaming a través de la web telesafor.com des de qualsevol part del món. Així és que arrenquem aquest directe, 2 minuts de publicitat i comencem. Bueno, em diuen que de moment no tenim la publicitat, així és que, si us sembla, ja recordem que seran vora 2 hores i mitja en directe amb aquesta entrada cristiana. Una festa, hem de recordar que aquesta festa se celebra, n'hi ha referències? Las croquetas de pulpo, boletus. ¿Cómo no? Su marisco y pescado de la lonja. Un abanico amplio de arroces secos y melosos, siempre teniendo en cuenta el producto de temporada. Muy apreciada también es su forma de trabajar el cochinillo, cocinado a baja temperatura, el lechal y carne roja. El tabulé de quinoa y bogavante vivo, la tierra de micuit y migas de centeno, son un ejemplo de platos que podemos deleitar si venimos entre semana y probamos su menú ejecutivo. El equipo de Soqueta Restaurant os espera en la playa de Oliva. Toda la información la tienen disponible en nuestra página web www.restaurantesoqueta.com y les esperamos en Soqueta Restaurant, Playa de Oliva. Quedes sin palabras. Tus monturas y lentes progresivas de vista o sol al 50%.
¡Corre, que están volando! Hasta fin de existencias. Visión Audio Oliva, tu óptica de confianza. Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad. Muebles de creación propia y de diseño. Y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza. Muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en Carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Ayuntamiento de Oliva, Oliva Muebles Roque, Restaurant Soqueta y Visión Audio Oliva patrocinen este directe. Hola de nuevo a todos vosotros, ya sabemos, estén en directe así en esta espectacular entrada del bàndol cristià quan són les 8 i 20 de la nit i això no ha fet més que començar, així és que els proposem que ens acompanyen perquè ja sabem que no paga la pena perdre's aquesta espectacular entrada cristiana de la Festa Gran de Moros i Cristians i Telesafor, de nou, ja saben, en directe ara mateixa i també es poden seguir per streaming a través de la web telesafor.com. Com poden veure les imatges, estic molt ben acompanyat. Bueno, primer presento a les dues persones que m'acompanyaran durant tot aquest directe, perquè sense ells la veritat és que aquest directe no seria possible. M'acompanyaran perdoneu, perquè sí, bueno, abans de res, ahir ja veiem el que són les primeres imatges d'aquesta entrada cristiana, perquè, com comentava, sense Lorena Escrivà, que m'acompanya, Lorena, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Lluís Gregori, que també comentarista fixe. Lluís, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem veient ara mateixa ja les primeres imatges, crec que són els abanderats de la federació, no? Sí, sí. El abanderat Vicent Benito, que es arranquen aquesta entrada cristiana de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva. Comencem a veure l'espectacularitat, no?, ja en aquesta indumentària, els trajes. Sí, quan toca a la bandera de la federació li toca fer part del moro, enguany és Marrakeix, i bueno, ahí veiem tota la vestimenta que porta enguany amb el seu cavall. Bueno, m'ha acompanyat per la colla de dolçainers i tabals Sarabanda d'Oliva, que interpreta la marxa cristiana per a dolçaina i percussió Creu Daurat, del compositor Francisco Valor Llorens. Les primeres imatges que ja van arrencant els aplaudiments de la gent que està acompanyant aquesta entrada cristiana. I nosaltres, com dèiem, per aquest set passaran protagonistes de les festes de Moros i Cristians d'Oliva i volien tindre amb nosaltres els que seran demà els protagonistes, el capità Moro i l'ambaixador Moro. Vicente, molt bona vesprada, i Vicent Roig. Vicente, molt bona vesprada a tots dos. Molt bona vesprada. Bueno, avui es toca gaudir, no?, disfrutar com a espectadors d'aquesta espectacular entrada cristiana, no? Sí, sí, venim a gaudir de veure el teatre que ens han preparat els nostres companys cristianes i acompanyar-les també en aquest dia. Bueno, ja ho teniu tot clar per a demà, està tot preparat. Encara que parega mentida, falten encara uns xicotets detalls que esperem tindre llestos per a demà. Perfecte, així, bueno, veiem ara i escoltem a la colla de dolçaines i tabals a la banda d'Oliva. Bueno, continuem veient aquesta obertura de la federació i més endavant veurem els mosqueters que serà, però està per arribar a la primera fila que obrirà aquesta entrada cristiana. Bueno, comentàvem, ja hem parlat en Telesafor una entrevista que vos hem fet aquesta setmana i ja ho vam destacar, el fet que si ja és molt de sentiment i molta emoció ostentar la capitania i l'ambaixador, és ser tio i nebot, també fa especial este moment que està a punt de viure demà, no? Ben segur que sí. Simplement fa
15 minuts, quan estàvem vestint-nos, hem fet un dels nostres rituals. Ens hem vestit quasi per complet, però fins que no ha vingut mon tio a posar-me la faixa, no hem pogut eixir de casa. És any rere any un ritual que es repeteix i que espero que es repeteixi durant molts anys. Bueno, estem veient ara mateix al palco de les autoritats polítiques municipals amb altres convidats que venen de fora, que també estan vivint en primera fila, com fan moltes persones, i ahir ja la fila mosquetes que s'acosten a aquest punt on estem nosaltres. Vicent, tornar a repetir la emoció que ja vas viure fa uns anys, però ara des d'un altre vessant, no? Pues sí, enguany fa 26 anys de la meva capitania, que va ser l'any 1992, i en certa manera estan repetint, però un poc canviant els papers. En aquell entorn jo va ser el capità, i el capità d'enguany va ser la meva rodella. I ara ell serà el capità i jo l'acompanyaré com a ambaixador. Perfecte, molt bé. Deixem Vicente Tercero, Vicent Roig, capità i ambaixador Moro, que demà sereu els protagonistes, així és que demà gaudirem de tot el vostre boato i sirem de dubtes en veure aquesta espectacularitat que de ben segur invaigua els carrers d'Oliva. Us deixem que disfruteu de l'entrada cristiana. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Fins demà, esperem. Seguim en directe ara mateixa. Veiem Lluís, aquesta i Lorena, la filada mosquetes, que són els primers els encarregats d'obrir amb aquesta primera esquadra. Sí, l'any que ve són els que us tret de la capitania cristiana, i ahir veiem que, bueno, que tenim... La veritat és que la filada mosqueters ha pegat un pujó de fa un temps pa casí, i estem molt contents perquè que s'apunta la gent als cristians és important, perquè necessitem els cristians per a poder que continuï, per a poder que siga la festa de molts cristians Sí. Bueno, aquesta és l'esquadra, si no falla a mi el guió, l'esquadra Miladies, no? Sí, és la que té a la cap d'esquadra Rosana Llopis, la cap d'esquadra d'aquesta primera esquadra de filar mosquetes que hem vist abans, que tenia a Maria Bertomeu com a banderada. Ja veuen que les primeres imatges lluïxen de valent amb aquesta, ahí veiem, a Rosana Llopis. Diuen que per a ser cap d'esquadra no tot el món val, no? Jo ho sé, perquè jo sóc cap d'esquadra dels Moros, i has de valdre i has de tindre poca vergonya. Al final és un poc tirar-li, pues, bueno, un poquet de cara a la cosa, ser un poquet galant i bueno, presentar a la teua esquadra sempre, com ho fa en este cas, com li diuen? Rosana Llopis. Rosana Llopis, molt bé. Bueno, en aquest cas podem dir que les dones al poder, mai sí, millor dit. Cada volta millor, Lorena? Sí, les dones necessitem estar i estem. En directe, ja saben, són sis les filaes cristianes que desfilaran, desplegaran les seues millors armes, la seva millor indumentària en aquesta entrada cristiana. La gent, la veritat és que no para d'aplaudir en veure les ganes i l'actitud que tenen totes i cadascuna de les persones que desfilen. Així, en aquestes esquadres, com veiem, la segona esquadra la porta Carla Sánchez Alvarado. És la filla d'un company meu de treball, i la veritat que, bueno, ho fa molt d'orgull, té molta gana i, bueno, cada volta ensenyant-se més. Esta és l'esquadra Flor de Lis. Bueno, i estem veient les imatges i escoltem a l'Associació Artístico-Musical Real de Gandia, que interpreta Mosquetes d'Oliva i el Grifó d'Or al llarg d'aquesta desfilada. La joventut és el que al final ha de portar aquestes festes avant, no? I està bé que esquadres com Carla i la de Rosana i tal, i sobretot dones, que al final són les que tenen que portar la festa ben gran, no? I ahir veiem un dels carros que també s'aprofita per a dur els més joves, els festers més joves, entre esquadra i esquadra. Ahir tenim el nostre amic Carlos Costa, amb el seu carro i cavall. Ha sigut un membre de la fila Tuareg, i bueno, avui representa els mosqueters.
Ahí veiem. Ben còmode, la veritat. Ahí veiem el Petitwet, un dels clàssics en aquest carro que acabem de veure. I ahí ja veiem una altra esquadra dels Pirates que canvien completament d'indumentària. En aquesta ocasió veiem a l'esquadra Terç de Borgonya. Bueno, dir que és dels Mosqueters, encara estem en els Mosqueters. Sí. Em diu la meva companya que ha dit Pirates, però ha sigut una confusió. Són Mosqueters. Els Mosqueters, com dèiem, en la seva esquadra, Terç de Borgonya. Ahí veiem aquesta majestuositat amb els caps d'esquadra. Així veiem que és el fill de Jaume, un dels caps d'esquadra, dels bons caps d'esquadra que té l'antra cristiana, i així veiem el fill. Aquest xiquet naix ja en la massa a posar a la mà, perquè son pare és un amant de la festa, i la veritat és que, bueno, pues... I ve de família. Que continua la saga és molt important, no? És importantíssim. Veiem com mostra la seva esquadra i el palco els diu que, bueno, així estic jo i que anem a entrar. Important. Molt bé, molt bé. Ens imaginem l'emoció que deu suposar estar al cap de l'esquadra. Un xicó tan jove que potser pensa jo que tindrà 16 o 17 anys. Bueno, ja són tres generacions de la mateixa família que estan ací, desfilant. Correcte. I ahir veiem l'altra esquadra, Terç Vell, amb Vicent Codina, Pau Montero i Rodrigo Fernández com a caps. Quatre dels Mosqueters. Persona entranyable per a la festa. Jo me l'estime mogolló perquè Vicent Codina i jo hem sigut companys de treball i la veritat és que, bueno, que estic ahí, en una massa xocoteta. I ahí ja, escoltem. Fent-la rodar. Darrere aquesta esquadra, la Unió Musical Santa Cecília de l'Alqueria de la Comtessa, que interpreta en aquesta entrada Mosqueters d'Oliva i La Cruzada. Escoltem. Avança la filada Mosqueters, que ha estat l'encarregada en guany d'obrir aquesta entrada cristiana, i l'any que ve ostentarà la capitania cristiana, no? Correcte. Així n'és, així n'és. I ja veiem, ahir les imatges, la filada Mosqueters. Amb el... La seva banderat, José Luis Cabrera, no? La veritat és que hi ha que veure que cada any el que és la indumentària es sorprèn. I el maquillatge, ahí veiem ese primer plànol del maquillatge espectacular, meravellós. És que Oliva, com la festa de Moros d'Oliva, està creixent molt i mos ho agarrem molt serio. Per això té l'èxit que té, gràcies a tots vosaltres, que treballeu de valent al llarg de tot l'any i sobretot quan arriba este moment perquè el resultat sigui el que estem veient ara mateixa en directe. Així en Telesafor, i recorde, a través de la web, per streaming, a través de la web, telesafor.com, des de qualsevol part del món. I així, l'esquadra Xiquets, Mosqueters, que són el futur. El futur. Molt ben ordenats, en
una sonrisa en la boca. Fent la bona curva de l'Avimar, que això no és fàcil. Mantindre l'ordre, claro, quan sí, gires, té la seua. Ja veiem el carro, el tradicional carro amb els més menuts. El carro que té per nom, bueno, no sé si és el nom del carro o del cavall, Madaleno. Madaleno és, no sé, és l'home que n'hi ha a la dreta, no? Ah. És l'amo del cavall, és un mal nom que té, i vull dir-te, i ell, bueno, sempre està a punt per a la festa i ens ajuda a tot, no? Vull dir-te, així trau el carro, en les festes de Sant Vicent també trau algun element, vull dir-te que al final és un poc entre tots ens ajudem, que és important. I ja veiem ahí en imatges, bueno, metes el carro, pega, dona el cantó, ahí veiem a l'esquadra Forçuts i Maceres de Rapteis. Varietat indumentària. Ahí veiem en la seva ferramenta de treball que identifica els macers. I la cap d'esquadra, Rosana Lloret i Paqui López. S'acosten en eixa actitud de així estem nosaltres. La veritat és que és una esquadra, o és una fila, no?, els masers, que és tenir molta estima, no?, en la festa de Moros i Cristians. Són la representació valenciana, no?, de les festes, no? Sí. La representació masera, amb el seu trident i tal. I estem molt contents de que continuen i que continuen per molts anys, no? Anem allà, Rosana, una sonrisa. Ja veiem a Pedro Gisbert, altra peça tradicional de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. La veritat és que Pedro, bueno, és un membre molt actiu de la festa de Moros i Cristians, és representant de la federació, i la veritat és que, bueno, tenim gent com ell, però hem d'estar units perquè la festa no vagi cada volta més gran, no? I darrere la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa, que interpreta Pas als Basers i Tabal i Saragüell. Escoltem. Tenim una esquadra important d'homes i dones en la que la gent, la sonrisa, és a ser lo màxim. Ja veiem ja imatges de l'última esquadra, la de Macerets, amb Marguerola com a cap d'esquadra. Filla d'un membre important dels Macers, no?, d'Enrique, per lo que siga, però bueno, avui no estan molats, però bueno, la seva representació, la seva filla, el seu fill Enrique, estan tots representats d'aquesta esquadra. Ja veiem, futur. Veiem imatges. La tercera fila, Pirates, que arriba amb la seva banderada Rosa Martí de Beses. També completament de to, perquè fa la indumentària. És tot un espectacle, aquesta entrada. Tot un espectacle gràcies al color, a la quantitat de gent. Ahí veiem de nou el futur de la festa amb la fila Pirates, que són les esquadres infantils, amb el Temudet, els Pirates. I parlem de la festa gran d'Oliva, dels Moros i Cristians, i així és molta la gent. Abans veiem les diferents personalitats polítiques representades de diferents col·lectius que estan en primera fila per a no perdre's detall, com fa molta gent que veuen ara les imatges en els dos marges de recorregut, que està ple de gom a gom, perquè és molta la gent que acudís per a veure aquest espectacle, un atractiu
turístic que atrau a molta gent a la localitat d'Oliva, i això ho sap molt bé el seu alcalde, David González. David, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja ha arribat de nou un any més el dia, un dels dies grans de la festa de Moros i Cristians d'Oliva, un moment molt esperat, sobretot també per l'alcalde, que també forma part activa de la festa, no? Sí, efectivament, des de 16 anys que soc fester de la Fila Tuareg. Bé, són unes festes importantíssimes, jo no diria Oliva només, sinó el conjunt del País Valencià. Han pujat moltíssim, han millorat moltíssim la qualitat i com bé dius, són unes festes que atrauen a moltíssims visitants, que tenen una atracció turística molt important, que són un referent cultural també, i per què no dir-ho, que millora l'estat d'ànim de la ciutat, no? I per uns dies. La veritat és que, i estem veient en les imatges, la quantitat de gent que ve, i podem dir que cada any és més la quantitat de gent que arriba a la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Sí, hem de tenir en compte que fa uns anys n'hi havia, tots desfilaven junts, els moros i els cristians, i des de fa uns anys, de manera encertada, jo crec que es va dividir entre avui, que entren els cristians, i demà, que entraran els moros, i la veritat és que tant avui com demà tenim a moltíssims visitants, a moltíssima gent que s'acosta a veure les entrades, que són espectaculars. Bueno, veiem ahir a Maria Colomina, que és la cap d'esquadra de l'esquadra Barbarroja Draguts, que són els primers que arriben d'aquesta esquadra després dels infantils amb la fila Pirates. I comentàvem, la veritat és que i el fet que al llarg de la història ha tingut diferents moments de celebració la festa de Moros i Cristians, però el fet de fer-la ara en juliol, David, damunt acompanya, no? És un moment de turisme, és un moment de vacances, és un moment en què la gent ja ha acabat el curs, tant universitari com escolar, és a dir, es pensa facilitar a tothom la participació. Sí, des que es va canviar, abans tenia en lloc a finals de juny, i des que es va canviar va aconseguir, per una part, que la gent més jove que està acabant els exàmens a finals de juny poguera participar plenament en la festa, i d'altra banda, que la festa tinguera lloc en temporada turística alta i, per tant, també suposarà un element de dinamització molt important en juliol. Bueno, seguim veient aquesta primera esquadra com pega la volta amb aquesta rigorositat a l'hora de desfilar, i ahí veiem ja a Lorena Siscar com a cap de l'esquadra Almendrites Negres Draguts. Hem vist algun membre important com Pep i Arturo dirigint un poc les esquadres i que no patisquen, no, detalls, i la veritat que molt bé, en un somriure en la boca. Ahí veiem a Lorena. Lorena, que també forma part de la federació. Bueno, i ahí està la imatge i també la música, perquè la música en aquesta ocasió és el grup musical d'Albaida, que interpreta Mai Saber. David, deixem que continues gaudint. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. S'allunya la música, per tant, ja podem parlar que ja s'escolten a casa. Continuem a la fila Pirates, en aquesta ocasió esquadra Venturis, amb Pablo Orquín, veritat, com a cap d'esquadra.
ahí dirigint la seva tropa, Pablo. Té molt de brio. El temido és arriba, esa carrossa a filar en forma de vaixell. Però si, si algo té assegurat esta comparsa, és la continuïtat, no? És el futur, vull dir. Així futur ne tenen. Som una cosa de nanos i de nanes. No, és un referent en la... en el bàndol cristià, no? Vull dir, els pirates, futur n'hi ha. Com veiem ahir els xiquets, en les mares i en els pares, no? Hem a Dani Gomar, un membre destacat de la fila i que també ha sigut cap d'esquadra dels Tuàregs en el Temido. I darrere veurem de seguida el nostre cap d'esquadra i el nostre tan volgut tall, no? Tan volgut de les festes nostres. Allà veiem aquesta esquadra que comentàvem, l'esquadra Barba Negra, no? En Tai Falgàs, també. Dirigida per Tai Falgàs. També personatges de la festa. I continuen els pirates, l'esquadra Abelardos, que estem veient ara mateix, Joan Ramon Porta. Ramon Porta, correcte. Podria dir que els pirates són els que més actitud tenen, no?, a l'hora de desfilar. Són una fila molt gran, no?, i representant de la cristiandat, no?, que tenim així. Avui, per exemple, aquest matí han fet la baixada de l'Enginy, és un acte que fan ells en el Raval Morisc, en el qual ells són moros, i es converteixen en el cristianisme. És un acte un poc representatiu, no?, de la festa, que fa l'any que ve farà el 10è aniversari, no?, de la baixada de l'Enginy. Sona la música de l'Atòmica, que va interpretant al llarg de la desfilada Jessica i Ragón Fález. Gràcies als nostres col·laboradors, aquest directe pot ser possible, com per exemple Empresa Multiservicios en Oliva. El telèfon 669-814-598. Reforme la seva cuina, el seu bany, Patrís Carvila li proporciona tot allò necessari a les millors professionals. T'esperen en el carrer Manuel Broseta, sense número. Multiservicios, Patrís Carvila. Continuem veient les esquadres dels pirates, en aquesta ocasió Carabeles, amb Alba Orquit, com ahí la veiem en primer plano, en quina cara de felicitat. Germana de Pablo, ahí està, pegant la volteta, en un somriure en la boca. La veritat és que val la pena veure en directe l'entrada cristiana, la d'avui, per estos detalls, perquè ho veiem des de tots els punts de vista, gràcies als nostres companys tècnics, que ha fet aquest desplegament, aquest esforç tècnic per a dur-los a aquestes imatges que estem veient ara mateixa en directe. Una nova esquadra, Perles Negres. La joventut a tope, sí, en esta fila, no? I les dones al poder, eh? Comentàvem la importància dels patrocinadors d'aquest directe, gràcies als quals es poden fer aquest directe de l'entrada cristiana. Per exemple, Uauau, disponemos de todo lo necesario para el cuidado, alimentación y complementos para su mascota, servicio de peluquería canina, en el Paseo Alcalde Juan Sancho, número 4, aquí, en Oliva. Más de 20 años de experiencia, avalan a Uauau. La veritat és que dona goig veure l'Oigorri ple, eh? La veritat és que sí, és un dels... Sempre ho diem, l'any passat ja vàrem estar en directe entre les Afor, és un dels trams, diguem, neuràlgics de l'entrada cristiana i mora per un poc la vista que té des d'ací. És el tram més emocionant per a les esquadres, per als caps d'esquadre i per a tots, no? Sí, quan preparem l'acte sempre diguem, ja estem a l'Oigorri. Ahir hi ha que lluir encara més, si val la pena. L'esquadra Sors Veterans, més amotinades, amb Eduardo Martínez com a cap d'esquadra.
que de ben segur que està disfrutant com el que més en aquests moments. I van darrere la lira musical de Salem, que interpreta José Luis Valero, i Alegria Agostense. Però veiem ahir ja que les notes musicals van avançant en aquesta entrada cristiana, perquè així n'hi ha que mantindre el ritme, és important mantindre el ritme entre les diferents filaes. I ja veiem al fons, a la següent fila, contrabandistes que ja s'acosten triomfants, com tot el bàndol cristià, en aquesta conquesta cristiana de les Terres d'Oliva. Un altre dels nostres patrocinadors, Mòbil Express, venda i reparació de mòbils, tablets i PCs. T'esperen en el carrer Guillem de Castro, número 20, a Oliva, front a l'Opel. Reparació i satisfacció express, ven a Mòbil Express. I també Ànima Gràfic, té tot el que el teu negoci necessita, disseny gràfic, pàgines web, publicitat, samarretes, invitacions personalitzades i molt més. Vine a Ànima Gràfic, informa't, ens trobaràs a l'Avinguda Luigorri 33. Continuem en directe, ara mateixa la gent, la veritat és que espera. Ja quan venien cap ací, cap al directe, serien les 6 de la vesprada que venia jo, ja veia gent que estava sentada a les cadires esperant el moment que la gent ve, té ganes de l'entrada. I això de les cadires, la veritat és que ja veiem com estan, totes plenes. Vosaltres els festers una cosa la tenim molt clara, la fila dels mirons és necessari per poder tindre una festa completa. Què seria del desfile sense ells? La fila dels mirons. No n'hi hauria festa. Necessitem que la gent estiga de gom a gom, com veiem l'Oigorri de gom a gom en l'abanderat contrabandista, no? L'abanderada contrabandista. Clar, i diguem fila dels mirons perquè per nosaltres formen part de la nostra festa, és una fila més. És que sense ells no seríem res, que mos aplaudisquen, que mos engalanen al cap d'esquadra, a les esquadres. Necessitem a la gent que vinga a aplaudir. I avui, bueno, com veiem, està de gom a gom tot. Sí. Bueno, Lorena, Lluís, si vos sembla, aprofitem este paronet, sí, que és molt raro, perquè sempre sol mantindre's el ritme, però bueno, són coses del directe, i així també són qüestions que passen. Bueno, abans de res, tornem a recordar que és important els patrocinadors que fan possible aquest directe, que estem veient a les imatges. Per exemple, aprofitem, ahí estan, contrabandistes, en la seua banderada que obri aquesta entrada de la fila, Alessia and Magui. I arriben i parlem amb un altre dels protagonistes responsables per haver d'aquesta festa gran, com és el president de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Sergio Bañul. Sergio, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i gràcies per retransmitir en directe a Telesafor aquesta entrada i la de demà, l'entra mora. Així estarem demà també, la veritat és que ens agrada. I uno que és d'Oliva també pues, té una estima especial pel poble i si es diuen de vindre de cap, que venim. Perquè, Sergio, es treballa de valent, no?, per a fer possible entre tots aquesta festa. Es treballa de valent, però com no és el resultat, al carrer tot el poble mirant l'entrada, els festers disfrutant, gaudint d'aquestes bandes, els quadres, tan ben formades. No te'n recordes de la feina que has fet? Sí. Ahí veiem a Maria José Malonda, que és la cap de l'esquadra Dones d'Aitana. També una de les joves que ja va fent-se camí, molt ben acompanyada, perquè això és, Sergio, parlem de germanor, no?, entre moros i cristians. Es diu moros i cristians, però en realitat tots som del mateix bàndol. Del bàndol de la festa. De la festa i de gaudir i passar-ho bé. D'això es tracta, de passar-ho bé. I gràcies a gent, com tota la gent que estem veient ara mateixa, que se ho creu, que ho viu, i això es nota en els rostres, en les actituds que estem veient ara mateixa, així en directe, en Telesafor. I, Sergio, comentem que el futur està més que assegurat i cada vegada és més la gent que ve a la festa
de moros i cristians d'Oliva, no? Cada vegada més gent ve. Cada vegada més gent, hi ha moltíssima més demanda de cadires. Sempre estem quedant curts en el tema de les cadires. I es troben els carrers. Perfecte, i això, pues, satisfacció absoluta. Molt bé, Sergio Ballús, deixem que gaudisques d'aquesta festa. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i demà serà un altre moment, però de moment avui encara queda molta festa per disfrutar. Queda molta festa per disfrutar, el desembarcament de la matinada. Ahí també. I a gaudir del que queda d'entrada i de la capitania Jaume I. Filar Jaume I, filar en solera d'Oliva i segur que no es defrauda. Perfecte, molt bé, Sergio. Moltes gràcies. Adéu. Seguim en directe ara mateix, veiem a esta esquadra, que veiem Eduardo... La Serra de Mariola. La Serra de Mariola és sí, l'esquadra. Cada esquadra és Luis Terrado. Un membre important, no? Fundador de la fila contrabandista. I veiem l'esquadra com va girant, acompanyat de la seva banda de música. I en aquest cas, la Unió Cultural i Musical, el contracant, que va interpretant al llarg de l'entrada el capità Just i Maria Ambaixador, acompanyant a la fila contrabandistes. Amb la música de fons veiem la carrossa infantil El Estudiante. En este cas, el futur de la fila contrabandistes. Així vull fer menció al nostre benvolgut Conrado, un gran personatge. Ahí veiem la bandera dels corsaris. És mar el Borges García. Sí, ja veiem la banderada de corsaris, com dèieu, mar el Borges, que va obrint el camí a aquesta nova fila, corsaris. La penúltima, perquè darrere d'aquesta hi arriba la capitania Jaume I. Bueno, ara aprofitem i perquè s'afegís aquesta família del directe d'avui de l'entrada cristiana, Jaime García, el Petiu, conegut com el Petiu, que l'hem vist desfilar així amb el seu fill com a cap d'esquadra. Què tal, Jaime? Bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per convidar-me a estar amb vosaltres. Bueno, com ha anat l'experiència? Bé, molt bé, molt bé, molt bé. I més avui que el meu fill s'ha estrenat com a cap d'esquadra. D'això estàvem parlant amb Lluís i... Un lujo, eh? Sí, un lujo. Es ve a la cara de satisfacció veure aquesta tercera generació que participa de la festa. La veritat que sí, perquè mon pare anava en el carro d'abans, mirant-lo tot el rato, i el meu fill, pues, la veritat que de menuder que ho porta, però fer l'entrada en companyia de son pare, això per a mi ha sigut el màxim. Jo ja no puc esperar més, la veritat. És una meravella, la veritat és que t'emociona, no?, veure el teu fill de cap d'esquadra, tu ahir... Però és veritat que tindre ton pare de cap d'esquadra també el dona solera a l'hora d'eixir. La seguretat es ve en ell. Sí, la veritat, també té 14 anys, que això vull que no... Per això, en 14 anys jo l'asseguro que anava. Però bé. Ahí veiem els caps d'esquadra, Juan Manuel García Ruiz i Jonathan Ramos, Ecorsaris, que també són espectaculars en aquestes instrumentàries que ens porten. I acompanyats anem a escoltar a l'associació musical L'Almoina. Ahí veiem a Jonathan, no? Va ser l'ambaixador de l'any passat. Thank you.
Al fons ja veiem com arriba la bandera de Jaume I. Arriba ja la capitania, no? Jaume sí, I. Sí, correcte. Jo volia dir, hem sentit el tro i això marca que l'ambaixadora ja ha eixit. Ja, perquè es marca el tro quan comença l'eixida de la primera fila, el segon tro que és quan va l'ambaixadora i el tercer, el cap, en aquest cas, capitana. Capitana. Parlem dels patrocinadors, com per exemple Soqueta Restaurant, que ofereix àmplia varietat gastronòmica, marisc i peix de la Llotja, un ampli ventall d'arrossos secs i melosos, i podràs disfrutar de tots aquests productes i molt més en el seu menú executiu. Carrer Via de Ronda, número 118, a la platja d'Oliva. Ahí veiem ja la primera imatge espectacular amb aquesta fila Jaume I, la banderada Tere Madero. En la seva carrossa. Sembla que està emocionada, no? Home. És que quan arribes així és el puntet que estem esperant. Bueno, veiem així en directe a Telesafor aquesta entrada que ja està en la seva recta final, però la veritat és que es queda per descobrir el que es porta de secret, el boato. Ja Tere Madero ja va donar-li experiència al xiquet per a la festa. Damunt d'una creu, no? Avui veiem la imatge, el que comentem, la banderada acompanyada del seu fill, que la veritat és que què millor que compartir amb els teus estos moments. I darrere, grup de percussió, perquè la música és important en aquesta posada en escena de la entrada, en aquest cas, del bàndol cristià. S'allunya la banderada i arriba amb força el grup de percussió. Ja és més joves de la fila. Jaume I, la capitana de guany. La carrossa infantil que no falte. Per a que vagin còmodes els més joves de la festa. És el futur, eh? Ha d'estar ahí la carrossa infantil. Quan fem una capitania, tots volem participar, així que tant els grans com els menuts tenen que anar. Bueno, veiem ahí la carrossa infantil. Bueno, estem parlant del boato, que anem sin de dubtes. Bueno, podem avançar que aquest boato porta per nom les protectores del regne. Diuen que no és una història d'innocents, indefenses, donzelles capturades pels terribles dracs, sinó que és una història d'unes donzelles que les circumstàncies van convertir en indomables guerreres. Jo he pogut arreplegar un fet, no?, que m'ho ha donat un dels membres importants de la fila Jaume I, no? I bueno, mos comenta que no és un fet, no està basat en un fet històric, sinó que és un poc de fantasia, i després d'una lluita dels elements de la natura, l'aigua i el foc han eixit guanyadors, no? Han passat milers d'anys i cristians i sarraïns estan en la lluita.
Aleshores, vull dir, voldria dir-ho perquè bueno, l'home m'ho ha passat, perquè ho puguem dir així, no? Els guerrers de la nostra terra han estat del maig, sols queden les dones, els xiquets i xiquetes i els veterans, no? I és un poc la representació de lo que anem a veure a partir d'ara, no? En esta pantalla que tenim, les protectores del regne, Capitania Cristiana 2018. Ahí veiem el lema d'aquest boato, les protectores del regne, i el cavall, clar, en aquest cas, cavall rei més Jaume I, cavall bastidor, i després ja els guerrers i bàrbars, que van precedint al grup de percussió. És que sempre que fem una capitania, sols preparar-te una història. No és sols baixar filades, vols contar alguna cosa. El que representa el Jaume I és el primer traje que va fer el Jaume I sí. En l'any 77. Suposo que serà de Miguel Simano o d'algun d'ells, però és el traje original de la fila. I ahí ja veiem també altre moment espectacular amb aquest domini del cavall que estem veient ara mateix, que estan vostès veient en les seves imatges en directe ací entre el Safor, gràcies al desplegament tècnic que han fet els nostres companys de Telesafor perquè puguen veure en directe i també per streaming a través de la web telesafor.com. Des de qualsevol part del món facilitem que puguen veure aquesta entrada cristiana de les festes de moros i cristians d'Oliva. El cavall batidor, que és una de les parts d'aquest boato de la fila Jaume I, la capitania del 2008. Comentava Lluís abans del tema de la lluita de les quatre forces de la natura i al final, pues, i sempre això s'ha convertit en aliats, aquestes quatre forces. L'aigua creadora de vida o domina tot el foc, ha quedat reduït a forces telúriques com els volcans i a forces alades com els mítics dracs. Aquest inclús en perill d'extinció, per això, com a protecció, s'han guardat alguns ous que en un moment de necessitat poden reviscolar l'antiga estil dels domadors de dracs. Molt de suspense el que es planteja i que anirem així de dubtes conforme vaig avançant aquesta desfilada. Al fons, crec que ja veiem, després dels cavalls, arriben noves esquadres. O no, són els guerrers i bàrbars de la fila Jaume I, que van seguits per un altre grup de percussió. La gent aplaudint d'aquest moment. Ahí vem el cavall batedor, no? Alegrant un poc la festa. I la veritat que els grups de percussió estan ja ben introduïts en la festa dels moros. Ahí vem el cavall com domina, com camina. Escenificació al màxim en aquesta entrada de la fila cristiana que tanca aquesta entrada del bàndol cristià de Quany del 2018. I de nou comentàvem, ben present la percussió en Quany en la capitania cristiana. I ahí ja veiem la primera esquadra després de la infantil. Força i honor. Ahí veiem a Joan en l'espasa i en la maça, en els dos elements d'un cap d'esquadra cristià, no? Com domina, com domina. Bueno, ja pràcticament parem de parlar l'altra vegada perquè arriba la música, que això també Lluís i la Gego agraeix, perquè aquesta esquadra, Força i Honor, amb Joan Cendra com a cap, va seguida per l'agrupació musical de Pego, que va interpretant Noble Guerrer i Leima. I és que la música és part fonamental de la festa de moros i cristians d'Oliva. En aquest moment van interpretant Leima en concret. Sí.
ja hi ha veiem una altra esquadra, Guardianes de Naviolán. Si puc comentar algo, han estrenat una marxa nova, Jaume I, que es diu Leima, i l'ha feta un compositor que és el mateix compositor que va fer Mosqueters d'Oliva, que és Vicent Mengual. I realment estan ara estan sonant per Oliva i és una marxa que realment val la pena escoltar-la. Sí. És un jove compositor de Gandia, però que realment la feina la fa i el treball durant tot un any es nota. Ha sigut una composició feta i demanada per Miguel Serrano, que ara a la capitania, que és, realment representa l'ambaixadora, la seva filla i la seva neboda. Per això l'Eima. Parlem dels patrocinadors. Vision Audio. Te apuntes a nuestras promociones, tus gafas progresivas de vista o sol al 50%. 50% en lentes progresivas. 50% en monturas de primeras marcas. Corre, que están volando. Todo esto y mucho más en Vision Audio Oliva, calle Mayor, número 13. Ahí veiem ja uns nous elements de la fila Jaume I en la seva capitania, que significa un poc que la lluita, estan representant lluita, una lluita, no? Medieval. No, per lluita no serà en aquesta festa gran de moros i cristians, però una lluita neta, podríem dir, perquè tots disfrutem i ho passem bé en la lluita. És una lluita sana, no? Vull dir-te, que mos barallem ara i després fem un burret en seguida en un minut, eh? Ahí veiem esa posada en escena. Lluita medieval en directe en Telesapor. I parlàvem de música. Comentava Jaime la peça musical Leima. Aprofitem per a dir que s'ha editat el segon volum del CD Anem de Festa, Oliva 2018, que inclou 12 peces de marxes bones i cristianes, i també s'inclou la peça Oliva 1990, el pas doble del mestre Miguel Villar. Fantàstic aquest segon volum, Anem de Festa, amb la música que és fonamental en la festa de moros i cristians d'Oliva, i continua la lluita amb morts inclosos. S'acaba de marcar que ja ha eixit. Leandra ja acaba d'eixir. Ja ha eixit el... Leandra. La capitana. La capitana. Leandra Mena, que és a Terres Portes. Ahí veiem els ous del drac que comentàvem abans en ese boato, que són els ous que s'han de salvar com siga. Esos ous de drac. Després de la lluita, després de la població cristiana, s'armà de coratge i començà la reconquesta d'allò que sempre havia sigut la seva llar. Això va portar a situacions com l'actual. Els guerrers joves van ser delmats, sols quedaven els xiquets i xiquetes, els vells i les dones, i uns ous de drac que s'han de salvar com siga. I en això ha estat. Continua el ballet del foc. Crec que ho adivinem pel color roig. Si algo representa, bueno, cada comparsa a lo millor té algo que el representa, i el Jaume és dracs, quan veus un drac saps que és un Jaume. Sí, realment Jaume I sempre que ha fet una capitania l'ha representat últimament, sobretot les últimes. Representa el drac, ja que el seu casco i l'emblema que tenen és el drac. Bueno, Jaime, en permís de Jaume I, que són avui els protagonistes, l'any que ve vos toca a vosaltres. La capitania, Mosqueters. Ens toca a nosaltres. Ja aneu pensant coses, teniu idees? Més o menys ja està tocat. No es pot avançar res. I Jaume és el capità. És el capità? És el pròxim capità. Jo no sabia si es podia dir. Jo dic, jo no vaig punxant. Sí, sí que es pot dir. Vas punxant-ho a veure si seràs el capità l'any que ve. I vaig acompanyar d'un gran ambaixador, perquè és enorme. Un companyer i amic, i a més és família de la meva cunyada, i és Ivan Chamorro. Doncs bueno, primícia, tenim així amb nosaltres el pròxim capità cristià del 2019, Jaume García, el Petiu, que de ben segur que tota la seva família està més que satisfeta d'aquesta capitania que ostentarà l'any que ve. Veiem el ballet del foc i, bueno, i del boato es pot dir alguna cosa, Jaume, no, veritat? No es pot dir res. Bueno, mentrestant, disfrutem. No tancaré tot.
disfrutem del boato d'enguany de Jaume I en ese ballet del foc. Meravellós, no? Un ballet molt vistós. Ben combinat, no? En els dracs, en la sang, no? Sí. Podríem dir que el roig és la sang, no? Un poc de la lluita. Molta la gent que està ací presenciant ací als carrers d'Oliva aquesta espectacular entrada i també de ben segur que és molta la gent com vostès que estan des de sa casa seguint-ho en directe a través de Telesaport i ja ho saben que des de qualsevol part del món segur que hi ha algú per ahí, per algun racó veient per streaming en la web telesaport.com veient aquestes imatges de la festa gran dels moros i cristians d'Oliva. Parlem dels patrocinadors, ja saben, hem parlat d'ells. PT Patrice Carvila, empresa multiservicios en Oliva. Teléfono 669-814-598. Reforme su cocina, su baño. Patrice Carvila le proporciona todo lo necesario con los mejores profesionales. Le esperan en calle Manuel Broseta, sin número. Multiservicios, Patrice Carvila. Com veiem, ve el foc i l'ambaixadora gira al voltant del foc, així com el baler que l'acompanya, no? Ahí veiem el foc en el carrer Loigorri, espectacular. Com escenifica. Una imatge meravellosa, la veritat. Molt xula, molt xula. Com escenifica, no?, el foc en el carrer, no? Un dels elements naturals, el foc, que forma part d'aquest boato, les protectores del regne. El foc, aire, terra i aigua, presents en aquesta desfilada de la fila Jaume I, capitans. I ahí veiem a la primera protagonista gran de la nit. Aquí va l'ambaixadora, a Maria. L'ambaixadora. Espectacular, Maria, eh? Maria, espectacular, filla d'un membre molt reconegut de la festa, no?, Miquel Serrano. I la veritat és que, bueno, emocionada, no?, quan la veiem damunt del seu drac. Amb les peces de música, no?, el nostre guerrer i l'Eima. I així veiem. Va acompanyada per el seu germà Josep, que ell és el president de la fila Jaume I. I en el seu dia, crec que va ser el 1996, ja va néixer acompanyant a son pare seguint capità. I ara veiem així que la gent està eufòrica. Un traje espectacular i a més molt, molt, molt bonico. I la carrossa, no n'hi ha molt que dir, és espectacular també. Estava esperant amb molta gana este moment. Sí, bueno, no hem vist en la tele, no, però bueno, li han donat un ram de flors a la mare de l'ambaixadora, no? I bueno, és molt emocionant. La veritat és que jo, que l'any passat vaig ser capità, estic aborronat, estic aborronat, de veritat. I Jaume ja va posant-se en la pell per a l'any que ve. Jo ja fa anys que ho tinc a la pell. Un traje molt, molt bonic. Un traje que porta l'ambaixadora, molt bonic. A més, té un tatuatge que li fa més gran el traje. Espectacular. Per darrere, meravellosa. I aquesta esquadra, l'esquadra Mercenaris del Rei, amb Cristian Ortiz com a cap d'esquadra, seguís per l'Associació Artístico-Musical d'Oliva. I així veiem la banda que està dirigida per Vicente Gabriel, que és Casanova. Vull dir que tot vinguem. Música
Ahir veiem una cosa novedosa. Que és la marxa cantant, no? Els cors. Això no s'havia vist mai en Oliva. És la primera vegada que comença. Disfrutem del moment. Tant a la peça, no? A la peça que han tret en guany, no? De Leandre Leima. I Maria, no? Leima, no? Molt bé, ja molt bonic, eh? Molt bonic. Aquesta és l'esquadra Noble Guerrer, amb Vicente Llorca com a cap d'esquadra. La veritat és que imposa veure aquests trajes, no? I veure-los en ese gesto en la cara assusta. Amb figura gegantina ve el poble del teu pont gran, reina, estimada i benigna. Quan vos i Jaume primer a València vau entrar, gran rebuda es vau trobar amb ulls plens de gran plaer. Encara en els nostres dies, obligats, prengue del sort, som regals el 9 d'octubre, que simbolitza l'amor. Princesa real d'Hongria, bueno, estem veient ara també una imatge espectacular ara mateix a les imatges. Sí, sí, clar, Jaume. En el seu any, ja fa molts anys, una capitania de Jaume Pimenta i el Baix Nou. Representen a tota una població. I també a la Magna Festa. Alegria en tot un món. I l'han tornat a traure per tot el missat. És llogat. Va llogar i s'ha tornat a llogar. Però... Sí, és algo retornant, no? Als orígens, no? Un poc. I bueno, hem vist... El seu dia el que vam fer. I en moviment i tot que té, la veritat és que l'espectacle és total. Hem vist passar fa un rato a Lluís el Sifoner, eh? Que hem vist passar fa un rato a Lluís el Sifoner. Gran poeta de la Marina Alta. Sí. Ahí continuem veient la figura Federico el Guerrer. Patrocinadors importants, Mòbil Express, venta i reparació de mòbils, tablets i PCs. T'esperen en el carrer Guillem de Castro, número 20, a Oliva, front a l'Opel. Reparació i satisfacció express. Ven a Mòbil Express. Ahí veiem a la gent que continua disfrutant bona cosa com tots nosaltres, ahí les autoritats i els personatges i persones, veïns, veïnes d'Oliva i molta gent. Visitants i turistes que han acudit a la localitat d'Oliva per a viure en persona, en primera persona, que no els ho conten, com vostès estan fent també des de sa casa, perquè Telesafor els ho conta en directe, ara mateixa, amb esta capitania cristiana de la Festa Gran dels Moros i Cristians d'Oliva. Veiem una nova esquadra, l'esquadra Els Dracs, amb José María Ramírez com al seu cap. Un dels membres importants, no?, de Jaume I, no?, José María, igual que abans, va en les dues peces fonamentals, no?, l'espasa i la maça, i aleshores, bueno, ahir el veiem, no?, com disfruta, no?, com alça el cap, no?, per a deleitar el públic, no?, i que l'aplaudisca. Ahir veiem el cap d'esquadra, el José María Ramírez. Va seguir per la banda Garanxa, que també van interpretar Noble Guerrer i Leima, al llarg del recorregut. We'll be right back.
Ahí veiem, abans de que se'ns vagi de la imatge, la esquadra Ànimes Guerreres, Sandra Gilabert com a cap d'esquadra, que anava lluint bona cosa. Ahí la veiem. Sandra. De moment este penetratge és espectacular. Espectacular. Estan fent una capitania, de moment, molt d'altura. Ahí veiem aquesta imatge per darrere. Mireu quina imatge més xula, no?, de darrere. És que la veritat és que la festa de moros, o mires però no ho mires, lluís. Sí, lluís molt bé. Mires per davant, per darrere, així veien les imatges. I així ja, valent. De l'aigua, no? Efectivament, canviem d'element natural, passem, abans veiem el foc, ara veiem l'aigua, valent de l'aigua. Amb esta capitania cristiana que ostenta la fila Jaume I. En directe estem quan són les 9:25 de la nit, en directe ací a Telesafor, vivint aquests moments que ja estan sent part de la història, amb esta capitania de Jaume I, que ha preparat aquest boato, les protectores del regne, que estan ben presents, aquests quatre elements naturals, el foc, l'aigua, la terra i l'aire. I moment ara per a l'aigua. La veritat és que preparar tot el boato en una capitania és un treball fort. Un treball dur, no?, que necessites estar constantment damunt de totes les coses i que persones de la teua fila, doncs, que es dediquen exclusivament només tots els caps de setmana a anar a veure així, allà, a l'altre. És superbonic. Però val la pena. Quan un ho acaba i veu aquestes imatges, val la pena. Val la pena. Jo pense en les persones que ara estan desfilant, és que això és traure tota la faena. Tindran l'adrenalina com la teníem l'any passat. El seu treball està avui al carrer, no? Vull dir-te, avui poden estar ben satisfets la capitana Jaume I, no? El Jaume I, perquè estan fent una entrada magnífica. Clar, poden estar orgullosos. Orgullosos, ben orgullosos, no? Que arriben el ballet. Masters, ballet, d'Ontinyent. És que s'ha representat aquesta escenificació al voltant de l'aigua, que continuen sentint la música que acompanya a les xicores d'aquest ballet, Masters, d'Ontinyent. Una de les empreses que recolza aquest directe és Animagràfic, que té tot el que el teu negoci necessita. Disseny gràfic, pàgines web, publicitat, camisetes, invitacions personalitzades i molt, però que molt més. Ves Animagràfic, informa't. Es trobaràs a l'avinguda Loigorri número 33. I també Soqueta Restaurant, que t'ofereix un ampli ventall gastronòmic, marisc i peix de la Llotja. Un ventall ampli d'arrossos secs i melosos. Podràs gaudir de tots aquests productes i molt més en el seu menú executiu, en el carrer Via de Ronda 118 de la Platja d'Oliva. Veiem així bueno. També tenim com a patrocinadors Vision Audio. T'apuntes a les seues promocions, les teues ulleres progressives de vista o sol al 50%. 50% en les progressives, 50% en muntures de primeres marques. Has de córrer perquè estan volant. Tot això i molt més en Vision Audio Oliva, carrer major número 13. Bueno, veiem el fos, no?, ja, la capitana, no?, en un sèquit, acompanyat per la fila dels veterans. Cal incidir que aquesta fila la constitueixen quatre excapitans i dos exambaixadors, no?, Ramon Seguí, Miquel Serrano, Fernando Borràs i Josep Peiró, com a capitans des Jaume I, i dos ambaixadors com Alfredo Bertomeu i José Peiró, que van ser 6 vegades i que avui el nivell
de les festes de moros i cristians, o en este cas dels cristians, és espectacular. Com vam ahir a Miquel Serrano, no? Sí, el que va davant, a peu de carrer, portant com si fos una esquadra o la carrossa davant de, és Miquel Serrano. Ell és un dels fundadors de Jaume I, pare de l'ambaixadora, pare del president de Josep, de la fila, i és un dels promotors, perquè el traje este és innovador, perquè realment este traje té 8 anys, no té més. I ell ha sigut un dels que ha treballat per esta capitania i ahir el veiem, està vivint-ho. Leandra Mena, que no pot aguantar l'emoció, li veiem en el rostre. És que ahir veiem com alcen les espases, com fent el salve d'honor. La veritat és que veiem, enmig d'aquests guerrers, el que va enmig és l'home de Leandra. Sí, sí. Així és que ahir enmig el veiem, l'home als peus, literalment, de la seva dona, Leandra Mena, que hem de dir que és tia de l'ambaixadora. Tia de l'ambaixadora. Meravellós, arribat el moment que estava esperant Leandra per a lluir les seues forces en aquesta entrada cristiana. Espectacular. Uns moments que podem viure a si mateixa en directe en Telesafor. Al detall, com està veient ara mateixa. Quin traje, quin traje, meravellosa. Meravellós. Espectacular. Espectacular. Leandra plorant. Molt bé, molt bé. Molt emocionada continua Leandra. I ara veiem els sons de la música de la peça musical Leima, que s'acosta una nova esquadra, l'esquadra Guerreres, amb Gemma García com a cap d'esquadra, i Leima, que sona de la mà de la banda Aureva. Va a veure les veus acompanyant la música en aquesta capitania. Espectacular la combinació de la imatge, dels ballets, del boato, de les escenificacions, dels elements, com ese guerrer que hem vist recuperat, Federico el Guerrer. I ahí tots disfrutant de la fila Jaume I, la capitania cristiana de les festes de moros i cristians d'Oliva de l'any 2018. Poden estar ben orgullosos, no?, que han fet una capitania de categoria molt bona. Pues això ha sigut el boato de la fila cristiana de guany. Com ho heu vist? Jo estic... m'ha agradat mogolló, m'ha agradat. M'ha agradat a muntó, Sí, jo he trobat un acert, lo de... Clar, que portaven dos peces cantades, portar-les en els coros darrere. Espectacular, Sí, jo... Poden estar ben orgullosos, el Jaume I, Bueno, la gent ja va ocupant el carrer per on
fins fa un moment estaven desfilant les sis filaes cristianes que han estat les protagonistes. Entre totes, avui ha fet la festa, però sempre amb ajuda de que el que comentava abans Sergio Bañús com a president de la federació, que això és una germanor. Parlen de dos bandos, però realment és tot uno. Tots ajuden. És uno, perquè és que els moros ajuden als cristians i els cristians als moros, perquè és que si no, no es podria fer uno. Ni una capitania, ni una entrada, ni un boato, res. N'hi ha dos bàndols perquè tenen que n'hi haure, però som tot un, som la germanor. Nos necessitem uns als altres. És precís. Un més que vosaltres. Un més que vosaltres. Bueno, la veritat és que hem disfrutat bona cosa d'aquest directe. Aprofitem per a dir-los que podran repetir... quan acabem aquest directe, en 10 minuts podrem tornar a veure aquesta entrada cristiana, quan acabem els 10 minuts. I després, demà dissabte, a les 10 del matí, i també a partir de les 2 de la vesprada, podran veure la repetició d'aquest directe de l'entrada cristiana. Repeticions, ja saben, en 10 minuts, en acabar avui, ara mateixa, i demà dissabte a les 10 i a les 2, perquè recorden que demà, perquè la festa Sant Oliva no s'ha acabat, continua tota la matinada i demà, a partir de les 7 i quart, en directe, a través de Telesafor, per a viure l'entrada mora. I esta nit toca desembarcament, a les 6 de la matinada. Així no hi ha Déu qui dorga, no? Així no mos toca dormir, hasta demà no sabem a quina hora. Quan acabi el diumenge i tiren el castell, dormirem. Ara necessitem gaudir de la festa i hem d'anar precís al desembarcament. Sí, la veritat que avui és llarga la nit, El desembarcament és un acte que pocs pobles el tenen, no? I en Oliva, crec que són quatre pobles, la Vila, Calp, Oliva, i no sé si n'hi ha algun més, però crec que entre tres o quatre. I realment nosaltres tenim el privilegi de fer-ho bé. Però si és que estem en el millor poble, Jaume. Tenim la mar, tenim la muntanya a un quilòmetre. I tenim les festes de moros i cristians. Què més volem, en Oliva? Pues res, aprofitem el que tenim per fer-ho més bonic. Aprofitem els recursos naturals, no? Sí, la veritat. I llavors hem de desembarcar. I esta nit serà Oliva mora i la setmana que ve, i el sant demà, Oliva serà cristiana. Bueno, pues estem ja en la recta final, arriba el moment de posar el punt i final a aquest directe que hem viscut així, però amb moltes ganes, amb molta il·lusió, molta emoció, el directe així en Telesafor, vivint aquesta entrada cristiana que ha estat capitanejada per la fila Jaume I. Jo així estic en els meus papers que no m'aclarís, que la veritat és que per a donar tot el detall, tota la informació al màxim a la gent que està acompanyant-nos durant aquestes hores. Bueno, posem ja el punt i final. Lorena, Lluís, Jaume, moltes gràcies, un plaer comptar amb vosaltres en aquest directe. Igualment. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Bueno, i a tu, Jaume, l'any que ve, com a capità, t'esperem. Sí, jo crec que sí, en veureu. Perfecte. Moltíssimes gràcies a tots tres. Adéu. La veritat és que ells són la peça fonamental, que són els que coneixen la festa de moros i cristians. Nosaltres ja posem el punt i final, o millor dit, punt i seguir. Recorden que en 10 minuts, repetició de l'entrada cristiana, demà a les 10, a les 2 i a les 7 i quart, en directe, l'entrada mora, així, a Telesafor, que continua la festa durant tota la matinada i el dia de demà, així, a Oliva, a la festa de moros i cristians, demà més, així, a Telesafor. Soqueta Restaurant ofrece una amplia variedad gastronómica. Todos los días podemos encontrar sus mini empanadillas de acelgas y migas de bacalao, típicas de la zona, las croquetas de pulpo, boletus, cómo no, su marisco y pescado de la lonja, un abanico amplio de arroces secos y melosos, siempre teniendo en cuenta el producto de temporada. Muy apreciada también es su forma de trabajar el cochinillo, cocinado a baja temperatura, el lechal y carne roja. El tabulé de quinoa y bogavante vivo, la tierra de micuit y migas de centeno son un ejemplo de platos que podemos deleitar si venimos entre semana y probamos su menú ejecutivo. El equipo de Soqueta Restaurant os espera en la playa de Oliva. Toda la información la tienen disponible en nuestra página web www.restaurantesoqueta.com y les esperamos en Soqueta Restaurant, Playa de Oliva.
Bien, ahora vamos a hacerle la última prueba, que consiste en que usted lea lo que pone en la pizarra. ¿Tiene alguna duda? A ver, por favor, dígame qué pone en las dos primeras letras. Que no le entendí muy bien. Por favor, vuelva a decirme qué pone en las dos primeras letras. Vale, ya sé qué es lo que le hace falta a usted. A ver, pruebe con esto, por favor. ¡Hombre! ¡Ahora mucho mejor! ¡Mi punto de comparación! No te quedes sin palabras. Tus monturas y lentes progresivas de vista o sol al 50%. ¡Corre, que están volando! Hasta fin de existencias. Visión Audio Oliva, tu óptica de confianza. Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad. Muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza. Muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Ayuntamiento de Oliva, Oliva Muebles Roque, Restaurant Soqueta y Visión Audio Oliva han patrocinado este directo.